Mildred. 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 Vigila, no passis mal tu ara, eh? Mildred, vine aquí, corre. Opa, està aquí. Oh, s'ha espantat. Clar, és que cau molta neu. Mildred, amor, només és neu. Ara estan aquí darrere. No, lo bo és que veuen les potetes de la neu. Oh. Ay, rescate en la nieve, el cazavecinos. Ay, qué pureta, me va coquitiki. Va, corre. Entrena la borleta. Mira, està, vés a menjar una mica per treure l'ansietat.